És dia de classe, però aquests joves alumnes han canviat l'aula per una sala de cinema. Participen en el cicle de cinema i drets dels infants, unes jornades a través de les quals els alumnes coneixen els seus drets i hi reflexionen. El que volem aconseguir és la sensibilització dels infants davant els seus drets. Per què? Per generar una societat més solidària, més cooperativa i més receptiva. Enguany, amb un paper destacat del dret a l'educació. I justament el que vol posar en relleu és com a altres parts del món els nens, per poder accedir a l'educació, tenen molts problemes. Això és precisament el que li passa al protagonista de la pel·lícula que han vist, El color del paraíso, que explica la història d'un nen cec amb problemes de relació amb el seu pare que vol obligar-lo a treballar. Un cop vist el film, els alumnes el comenten a classe i parlen sobre el que han après. Doncs que els nois petits també tenen dret a l'educació i tots som iguals, encara que tinguis una discapacitat. El dret de l'educació, el dret de dir el que pensem, dret de tenir llibertat. El fet de treballar els drets humans i el dret de l'infant ja ens interessa. O sigui que ja tenim assegurat que quan anem a veure una pel·lícula anem perquè allà trobarem un material per després treballar. Estem preparant per la vida i per la vida quotidiana i el sortir de l'escola. I de vegades aquests temes no surten al currículum. En total, 48 escoles participen en aquest projecte que posa en primer pla els drets dels infants. Uns drets que des de fa 26 anys es reivindiquen amb el Dia de la Infància, el 20 de novembre.